Som Terra. Escriure la terra i llaurar la pàgina. A l'hort, ara, en aquest moment, hi ha de tot. Coincideixen tres collites, però ara coincideix lo d'estiu, lo d'hivern i el que he sembrat de primavera. Per una bona collita, els consells fora no ser massa ambiciós. El pagès acostuma a donar molt sabent que no ho rebrà tot l'esforç que ha fet. Quan penso en el camp, penso sempre en la primavera, que és quan és més bonic. És tot l'esclat de tota la floració, de totes les varietats, hi ha una paleta de colors immensa. I després la tardor, doncs, també és molt bonica, perquè també amb la caiguda de la fulla, doncs, també torna a repetir la paleta de colors, però a l'inversa, amb decadència. Per conrear bé, és la natura el que et mana, perquè si plou no pots conrear, si és sec, tampoc. És la natura el que et mana. Quan la terra estigui a punt, pots fer les labors que calgui al moment que exigeix la natura. Nosaltres no manem. Bueno, pues, la emoció és la... Veus que tots els esforços que has començat des del conrear fins al podar, fins al moment que és, el moment clau que reculls el que li has donat tu a la terra. És, com si diguéssim, passar el delme a la terra de l'esforç que has fet tu amb ella. Collir és recollir la fruita. Cada varietat hi ha el temps que prepares la terra, el moment que sembres i el moment que reculls. Tot tipus d'hortalisses, alfals, panís, blat, ordi, fruita, tot. El verd i el roig són els meus colors que m'agraden més. L'Eduard té 79 anys i ha conreat la terra tota la seva vida. Som Paraula. I d'aquests fruits en surten les paraules. Silenci, soroll, pausa, acció. Aquesta nit, aquest matí, el sol, la rosada, la llum, cap vespre, vent, soroll sòrdid. És l'albada, és la nit, raig de llum. Alimentar el cos, alimentar l'ànima, nodrir el pensament. Versos plens de llum. Desperta, il·lusió, en un silenci tens. Escolto el soroll a fora, escolto el soroll a dins. M'enamoro del soroll a fora, m'enamoro del soroll a dins. M'aturo, escolto, sento bruixir el vent. Neix, creix, pàgines llaurades amb rengles negres. M'aturo, miro dins meu, tot va agafant sentit. Terra pagesa, terra poeta. Pàgines blanques, la nostra terra, rengles de paraules negres. Silent, el silenci escolto jo. Petit em sento davant la llum, davant la natura, davant meu. Pausa, enyor, silenci. Equitativament, silenci, enmig del soroll. Quietud, pausa, buit, res, silent. Som terra, som paraula.
El nom taxonòmic de l'insecte descobert és Tineola liberiana i el col·loquial libertinella. A partir de dues paraules llatines ja existents, liber, llibre, lliure, fer lliure, i tinea, arna. Amb el sufix de diminutiu, ella. Libertinella és, doncs, l'arna petita o arneta del llibre. Les libertinelles s'han alimentat dels mons dels nostres escriptors.